Espanya és campiona d'Europa per primera vegada a la història i completa la triple corona de títols. El conjunt de David Martín va vèncer Croàcia, que jugava a casa per 10-11 en una final d'infart. La participació sabadellenca va ser molt present amb un espectacular Edu Lorrio. El porter del Club Natació Sabadell va substituir Unai Aguirre al moment decisiu i va convertir-se en un autèntic mur, aturant cada pilota que se li posava al davant. Amb sang freda va sortir des de la banqueta per disputar un últim temps que va començar amb els espanyols per sota en el marcador. L'ex del Sabadell, Bernat Sanauja, va escurçar distàncies amb el 10-9, però el nom propi del duel, amb permís de l'Orrio, va ser Álvaro Granados, el millor jugador del torneig. El del Novi Belgrat va aparèixer quan més se'l necessitava amb dues dianes decisives. El gol de la victòria quedarà a la retina dels amants del waterpolo del país. A banda del 3-3 en aturades del porter madrileny, les noves incorporacions de l'Astralpool, Blai Mallarac i Alberto Barroso, també van formar part d'aquest combinat històric, tal com el sabadellenc Sergi Cabanes, actualment waterpolista del Juk Dubrovnik croata, que continua acumulant guardons. L'eufòria col·lectiva va ser doble perquè l'or atorga l'esperat bitllet olímpic per París 2024. En definitiva, el waterpolo espanyol continua sumant triomfs i totes dues seleccions lluitaran per la medalla olímpica aquest estiu.